pel·lícula que m'agrada molt, que quan vaig descobrir va ser com molt fort, que es diu La Ciénaga, de la Lucrecia Martel. És una primera pel·lícula, també, i m'agrada molt perquè dona una sensació, o sigui, com que es respira molta, molta vida, molta veritat, amb els actors, amb tot, passen moltes coses alhora, i crec que bueno, pues, està super, super ben feta i ben aconseguida, i el treball amb el so, amb els diàlegs, em sembla molt magistral, no? Llamarlo todo gringo, decirle que van para allá, tu mamá está perdiendo mucha sangre. Mami, anda a buscar mi vestido de botones. Anda a buscarlo, que esta india me quiere llevar así a la ciénaga. A part, crec que la pel·lícula parla de la diferència de classes d'una manera que és com un gran tema que s'ha parlat tantes vegades, però d'una manera que per mi és molt, molt sutil. O sigui, crec que la sutilesa en aquesta pel·lícula és brutal. I llavors, bueno, doncs que és d'aquestes pel·lícules que veus i després et quedes pensant en què t'ha volgut dir, amb el missatge, no? Mañana Isabel va a llevar tus cosas al cuartito del fondo. Así que me gustaría que te mudes allá y vivas allá. Mecha, dale. Quisiera que vayas a dormir esta misma noche allá. ¿Qué van a decir los chicos, Mecha? Y de paso, ¿sabes qué, Gregorio? No te tiñas más el pelo porque estropeas todas las sábanas. Estic esperant ja la quarta, que fa molt temps que no en treu cap, però sí, m'agrada molt. Dice Tali que vamos a ir a Bolivia a comprar las cosas del colegio. Le podríamos pedir el auto a Rafael, ¿no? Bueno, no importa, ya lo iremos, no te preocupes. Vení, Mariana. I així de seqüència recordo una en particular que estan al llit de la mare o alguns personatges, no? I en un moment donat el germà gran s'està secant el cabell i es posa a cantar una cançó i de sobte tots es posen a ballar, no? Així és com d'una manera molt natural i és com un moment de família molt bonic, no? Daba a entender su trinar de que un angustia sufría por este falto de alegría. Era su flauta un penal